Creix la demanda d'usuaris a la Borsa de Treball Municipal de Cambrils. Només durant el mes de juliol hi ha hagut 40 inscrits més que en el mateix període de l'any anterior. El sector on més es demanen treballadors és el comercial, concretament en l'espai de telemàrqueting i els dependents. Hola a tothom, comencem el Cambrils avui i abans d'entrar en matèria resumim les informacions més destacades del divendres en el sumari. Més d'un centenar de cursos integren la guia formativa pel curs 2009-2010 que han presentat aquest matí les regidories d'Educació i Cultura de l'Ajuntament de Cambrils. Les persones desocupades rebran ajudes per participar en alguns dels cursos. Especialistes d'arreu d'Europa acudiran un any més al Publicity, les segones jornades de Cambrils que aborden publicitat i turisme. La cita és al mes de novembre i enguany presenten com a novetat la posada en marxa dels Premis Publicity 2009 que s'adrecen a estudiants de turisme i de publicitat. Implicar els més petits de la casa en la festa és l'objectiu de l'àrea de festes de l'Ajuntament de Cambrils, que ahir organitzava una tarda ben farcida d'actes al Parc del Pescador. Els nens i nenes van poder jugar al circ, conèixer jocs tradicionals fets amb fusta o pintar el mural de la festa, a més de gaudir del grup d'animació Chip Chap. L'escalada de l'atur com a conseqüència de la crisi està comportant una creixent demanda a la Borsa de Treball Municipal. Només durant el mes de juliol, 208 persones acudien a aquest servei mirant de trobar feina, i això són 40 persones més que l'any anterior, tot i que tradicionalment durant l'estiu es produeix una baixada del nombre d'usuaris. El sector on més demanda de treballadors hi ha és en aquests moments el comercial. Amb tot, les persones que cerquen feina habitualment estan disposats a buscar entre diferents sectors professionals. La porta d'entrada al lloc de treball passa sovint per la formació. La Borsa de Treball de Cambrils, que és un servei municipal gratuït, té per objectiu relacionar les demandes d'ocupació dels cambrilencs i cambrilenques amb les ofertes de les empreses. Segons les últimes dades disponibles, el passat mes de juny es van registrar 43 ofertes de feina. Per sectors, els treballs que tenen més places disponibles són l'àrea comercial, de telemàrqueting i de dependents. Normalment, la tònica de cada estiu és que les demandes de feina baixin, perquè en general hi ha més ofertes de llocs de treball i justament cara al setembre tornin a pujar, degut a que les persones es tornen a trobar sense una ocupació. Quina és la diferència respecte a l'any passat, comparant aquest període d'un any pel que fa a l'impacte que ha tingut la crisi? Pues que efectivament la tònica és la mateixa, o sigui a l'estiu hi ha una baixada, però comparativament en dades s'han realitzat més serveis de tot tipus. Hi ha una tendència a la baixa, però mantenint majors nivells de demanda que respecte a l'estiu passat. En aquest sentit, al juliol del 2008 es van inscriure 167 persones a la Borsa de Treball, mentre que al juliol d'aquest any se n'han inscrit 208. D'altra banda, un dels temes que des d'aquest servei municipal es tenen molt en compte és el temps de resposta per poder oferir una entrevista que permeti formar part de la Borsa de Treball. Així, s'ha passat d'un temps d'espera de 40 dies al mes de març a 2 setmanes, gràcies a l'ampliació d'horari d'atenció. Actualment l'horari és de 10 del matí a 2:45 del migdia. A més, properament està previst que s'implanti un nou servei que permetrà agilitzar el contacte entre empreses i treballadors. En un termini aproximadament d'un mes se posarà en marxa un nou servei, una nova eina informàtica que permetrà les inscripcions dels treballadors i de les empreses via internet, via online. Llavors, això implicarà que no caldrà venir presencialment a fer la inscripció a la borsa i, a més, una millora molt qualitativa respecte a l'intercanvi d'informació, pel que fa a la demanda de l'empresa i a l'oferta del treballador, o a l'inrevés, a l'oferta de l'empresa i a la demanda del treballador. El mateix programa farà, en funció de les titulacions, les demandes, la necessitat de cada una de les parts, farà un creuament de dades i llavors podran contactar directament. Des que va obrir les seves portes s'han inscrit a la Borsa de Treball més de 7.000 persones i actualment hi ha unes 500 que ja estan en actiu, és a dir, que actualitzen regularment el seu currículum i que continuen buscant feina.
Precisament per promocionar l'ocupació, el Ministeri de Política Territorial ha atorgat als municipis del Camp de Tarragona gairebé 1 milió d'euros del Fons Estatal d'Inversió Local. Això ha generat en els municipis tarragonins més de 6.000 llocs de treball i ha permès tirar endavant prop de 500 projectes. L'import transferit ja és del 70% del pressupost d'adjudicació, ja que el 30% restant s'abona en finalitzar els treballs. El pressupost anual al Camp de Tarragona és de gairebé 8 milions d'euros. Art i creació, tecnologies de la informació o idiomes. Els cambrilencs i cambrilenques tenen més d'un centenar de cursos inclosos en la guia formativa que han presentat els departaments de Cultura i Educació i Polítiques Actives d'Ocupació. Una àmplia oferta en la que destaca l'increment de cursos per als aturats. La presentació de la guia també ha servit per fer públiques les dades del Centre Cultural relatives al curs passat i que van registrar un total de 81.000 usuaris. 126 cursos d'oferta formativa són els que recull la guia Cambrils Formació, presentada aquest matí per les regidories d'Educació i Polítiques Actives d'Ocupació i Cultura. Aquesta xifra representa un increment de 31 cursos respecte a l'any passat. És una eina important que val la pena guardar, que la gent convé que tingui a casa seva, perquè des d'ara fins al mes de juny podrà consultar de manera molt clara, molt senzilla i molt entenedora tota aquesta oferta, una oferta que cada cop jo crec que, malgrat totes les dificultats, anem ampliant des de l'Ajuntament, perquè la nostra voluntat és de pensar que la formació és una bona eina pel creixement de les persones, per buscar feina, però a més que aquesta no hem de limitar-nos a l'oferta, diguem, estrictament laboral o professionalitzadora, sinó que també cal ampliar-la considerant que la persona és integral i, per tant, que té altres necessitats creatives, de lleure, de diversió. Dels 126 cursos que s'oferten, 72 corresponen al Departament d'Educació i Polítiques Actives d'Ocupació i 54 al de Cultura. En el primer grup destaquen les novetats de cursos com cambrer d'urgència o etiqueta, protocol i cerimonial. I en Cultura els més destacats són taller de música i tango argentí. Com a novetat tenim el taller de música per a nens i nenes de 18 a 24 mesos, que en diem els menuts musicals, que el que intenta és oferir, estimular, desenvolupar les capacitats de l'activitat musical ja en els nens petits. En tenim altres en preparació que intentarem al llarg de l'any ficar-los en dansa, com són un de cistelleria, un de revisió crítica del cinema i un altre de danses tradicionals. Com a novetat també tenim que els cursos que es fan des del Departament de Cultura la gent es pot matricular via online a partir del 7 de setembre. L'ampliació de l'oferta formativa es deu principalment d'una banda a l'Aula Mentor, que ha passat d'oferir 10 cursos a oferir-ne 28, i de l'altra, els cursos de formació ocupacional subvencionats pel Servei d'Ocupació de Catalunya, que han pujat de 2 a 14. També com a mesura anticrisi destaca la reducció del 50% del preu de matrícula per a aquelles persones que es trobin en situació d'atur. Per altra banda, la roda de premsa també ha servit per presentar les dades relatives al curs 2008-2009 del Centre Cultural i Ocupacional. En total, l'espai va registrar 81.000 usuaris i 510 accions, entre activitats formatives, seminaris, exposicions, etc. Unes xifres que posen de manifest una vegada més la necessitat de disposar del nou centre de formació.